El rei Mides. Fa molt, molt de temps, hi havia un rei molt savi que anomia Mides. El rei Mides estava enamorat de l'or. Un dia passejava pel bosc pensant què podria fer per tenir tots els objectes d'or possibles. I va sentir una veu que li demanava auxili. Era un home que jeia al terra. Estava brut i semblava que feia setmanes que no menjava. Com estàu, amic meu? Teniu set? Beveu d'aquesta cantimplora que duc. Oh, gràcies. I semblau afamagat. Duc dins la bossa una mica de pa i embotit. Aquí teniu. Oh. Podeu menjar tot el que vulgueu. Moltes gràcies. L'home, que en realitat era Sant Pere, viatjava pel món per veure si els homes es portaven bé entre ells. Li va agradar tant el tracte del rei Mides que va decidir mostrar-se així com era. No sou un home pobre. No, en realitat som Sant Pere. Un sant? Qui ho hauria dit? Em complau molt l'acció que has fet. M'has donat de beure quan tenia set i de menjar quan tenia fam. M'ha agradat molt. Et vull concedir un desig, rei Mides. El rei no se'n podia venir, un sant. I a més, havia decidit concedir-li el desig que volgués. I que podria desitjar? Més felicitat per al seu regne? Un palau més gran? Un cavall nou per als estables reials? Podia demanar tantes coses que no sabia què decidir. Sant Pere, hi puc demanar qualsevol cosa? Som Sant Pere. Demana el que vulguis, que si puc, t'ho concediré. No sé si gosaré. Demana sense por, mortal. El rei Mides havia tingut una idea. Ja sabia què demanaria. Oh, gran sant, voldria que tot el que toques es convertís en or. Tot? N'estàs segur? Sí. Tot el que toqui. Rei Mides, pensa-t'ho bé. N'estàs ben segur? Sí. Idò, concedit. Al principi, el rei Mides estava content amb aquell do. Bé, ell estava content i el tresorer de reina també, ja que el tresor reial no s'aturava d'augmentar. Duis-me tots els objectes de palau i ara els faré d'or. Amem, aquesta ampolla de vidre. Oh, ara és d'or. Oh, i aquesta cadira. Oh, ara és d'or. Oh. I aquell llibre fet de paper i cartró. Té, més or. Així es va passar tot el dia, convertint els objectes de paper, fusta i metall en or. Quan va arribar el vespre es va sentir cansat i va manar que li duguessin el ca que més estimava per jugar-hi abans de sopar. Gos, gos. Té, agafa la pilota. Té, agafa-la. Molt bé, molt bé. Vine aquí, vine aquí. Que et donaré una galeta. Va tocar el ca i aquest es transformà en una estàtua d'or. És clar, quan el va acariciar, just quan li va fregar el pèl, es va convertir d'or. Quina pena més gran per al rei. Va manar que li duguessin el sopar. Només volia sopar i ficar-se al llit perquè passàs aquest dia. Porcella rostida amb patates, el meu plat favorit. I de segon, amb fos farcit de porcella. Quin sopar més bo. I amb la gana que tinc. Però, quan tocar els plats, es convertiren d'or. Els plats, la porcella, l'enfós i les patates. I ara què faig? Ai, pobre de mi. I els dies es feren setmanes i les setmanes mesos. I el rei Mides no podia menjar ni beure res. Aviat va estar més prim que un fideu. Estava avorrit de tant d'or i era tanta la pena que tenia.
que un dia sa filla s'hi acostà per consolar-lo amb una abraçada i la princesa es convertí en una estàtua d'or. No, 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 això sí que no pot ser veritat, no! L'ambició ha fet que convertís fins i tot l'única filla en or. Qui em va manar a mi demanar aquest maleït desig? I com que la tristor va ser tan gran, el rei Mides va decidir anar a cercar Sant Pere al bosc on l'havia trobat la primera vegada. I allà era, assegut damunt una roca. Bon dia, rei Mides. Veig que estàs més prim, que no t'engreixa l'or. Ai, Sant Pere, estic desesperat. No puc menjar perquè els queviures es converteixen d'or. No puc beure perquè l'aigua i el vi es converteixen d'or líquid. Ni tan sols puc dormir perquè els matalassos més còmodes es transformen en dures planxes d'or quan els toc. I el pitjor de tot és que he tocat ma filla i també s'ha convertit en or. Ai, jo ja et vaig advertir. Ho sé i n'estic molt penedit. Què he de fer perquè aquest maleït d'or desaparegui? Has d'anar al riu que hi ha a prop de les muntanyes i banyar-t'hi. Quan surtis de l'aigua, si el teu penediment és real, estaràs curat. I el rei Mides es va banyar al riu. L'aigua era freda, però el rei hi va romandre una bona estona. Imagineu-vos l'alegria del rei quan va sortir i va tocar la branca d'un arbre i va seguir sent vegetal. Estava curat. El rei va tornar a palau. Va repartir les riqueses entre els pobres i se'n va anar a viure al bosc. I encara hi deu ser si no és mort. I conte acabat, conte contat.